El jutge del Tribunal Suprem, Pablo Llarena, citarà declarar com a investigades a les vigatanes Marta Pascal i Marta Rovira, a més d'Artur Mas, Neus Lloberes, Mireia Boia i Anna Gabriel, a mitjans del mes de febrer. Fonts properes a la investigació han explicat que el jutge preveu enviar-los les notificacions la setmana vinent i que hauran de presentar-se davant del Suprem a mitjans del mes de febrer. El passat 22 de desembre, el jutge que instrueix la causa contra el govern i els Jordis va decidir ampliar-la i va incloure com a investigats l'expresident Artur Mas, la secretària general d'ERC i número 2 d'ERC el 21 de desembre, Marta Rovira, l'exdiputada de la CUP, Anna Gabriel, la coordinadora del PDeCAT, Marta Pascal, l'expresidenta del grup parlamentari de la CUP, Mireia Boia, i l'expresidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, Neus Lloberes.